Benvinguts a Jardí de les Malícies. Ui! En matèria de... foteria. El... fotador. És tan de... fotre. Angoixós que com més... fot. Es... fot. De fallonia. Entre cuixa i cuixa, pam pam! Tragi de menester, un tal vit. Fot-la allà on t'agrada. Anar al mort plantar a una... anar a recollir espades. Esmolar l'eina, tar l'eina. Oi? Fem urgena! I ja t'han brocat i barrinat que ha fet allò que t'encercava. Oi, llaca! Miro dolci amable, a sobre i a sota. Tu, en canvi, mal anat, t'arronses com un cuc en un forat. Jo el redreço amb tanta de manera que encara més que abans en treguin més plaer. Si pot... Va, tata! Ajeure'm aquest cavaller tan dolçament com sabreu fer. Fotre un quiqui. Fotre un clau. Fotre el pellejo atrás. Cotió la gola una duana, no sé si de putó o de llana. 60 lliures Lípada! Jo faig la morera carrer de la lluna. Disfruta per nosaltres. Esmolo la ploma per un preu d'insult. Todos los servicios. Entremaliada, pícara i vella. Dels pantalons. Dels pantalons. Ni la comoditat. Rash. Dels pantalons.